Después me la perdrán. Hola a todos, Master Calla al habla. Hoy estamos en una partida de League of Legends. Tan, tan, nanana. No, tan, tan, nanana, tan, nanana. Aquí con mi dúo habitual, Sensei Hardcore. Hola, muy buenas. Hola, muy buenas. Voy a hacer voz de friki. Hola, muy buenas. No de eso, ahora que de hola, muy buenas. ¿Qué tal, güeyacos? ¿Cómo vais? Soy Real Gallardo. ¿Qué spot tienes, gay? ¿Quién tiene ganas de pene? Pene grande. Ja estava, dos, gràcies. Ha set just perquè ara facis pum i ja està. El que feia que no jugava ara, que tenim nivell espectacular. Ah, ui? No riguis, tio. Bueno, sí que pot riure. Calla, que fotré un rush aquí que fliparàs, tio. Que estic fent rojar al nivell 2, que ja no xerro. Com que no xerres? Vale. Què és això? Aquest minion el perd, tio. Ja t'ho dic jo. Puta madre. Ahora nos vamos a hacer historiana. Hem pujat la cura, eh? El pròxim cop parla de per aquí anem, sisplau. Vinga, dale, Campro. No ho tenia No, clar. no, vaig bé, eh? Vas bé, joder, tio, tothom... Anava per la Jana, però... Vine. Que just t'aguardo, això. M'està fent pujar, ara se'm farà posar la llum. Vale. Crec que la Vaina ja té per empènyer, segurament. Tot condenar. Bé, anem. Anirà aquí. Morda. Nice. Me l'he fet jo? Ah, sí, el Sí, red. vol red. De tope. Molt bon, eh? Un moment. He gastat l'ignite, però no es pot fer. No, està l'ingnat no, tio, s'havia de gastar de primeres. Molt bona. Ja ho he fet. Però... Sí, no, que Ja l'ha dius... vist top, Tu puta madre, m'estava campejant. No, em pensava que ho havies dit en plan de... Joder, he hagut de gastar l'ignite, no, No, tio. no. Si no ens la fèiem. Sempre normalment quan fan un gang ja el tiro directament a l'ignite perquè si... Està demanant ajuda. És quan fa més mal. El típic, el primer tic és el que fot més. Ja és el del bus, tio. Tio. No facis push, ara que després ja. Ui. Hòstia. Ja, ara sí que he de fer push, però... No, ara sí, la següent. Tiro, faig por, ara. Pots venir, vine. No tinc. La guard, vale? No fa falta, no. Sí, està a Nadal. No fotis que t'han seguit. No té mana. Oh no. M'ha seguit un flash Q, tio. Clar, tio. Tenies fer pirata. No, però és que quan esclata el town, tu ja també estaves vengut. No, però... Un cop t'havies matat la... Havíem matat la vida. Que bona. T'has quedat. Arribo a ficar una E, tio, i la mata, segurament. Ja. Sí. Bueno, no passa res. Tiro TP. És emmortal, aquí. W fa... Ja. Sí, bueno, dic dels altres, sí. W fa el de top, I falta la Oriana. Ja dono... Ara sí que hauríem d'anar a guardar-te. Negocio. Pots anar-hi, tu? No tenia mana, l'Oriana no sé. Les baixes fotrà de bases. Marc, hauries o bé l'hauria d'intentar ficar un ping aquí el més ràpid possible. Ja el porto, vinc. Ara faig Si veus que et pots situar bé per fer una EQ, No. podríem provar-ho, eh? Hi ha No. desmies ara que són molt difícils. Bueno, ara hi ha molt Pujar l'Ani i ja està. No té flash, la via. I la puta m'ha enganxat allà. Ni en Malakai tampoc. Ah, no? No? Com veus que t'ha seguit? Han gastat els dos flash? Sí. Que m'ha que havia gastat W, tio. No. No, ha tirat flash i W. Gai. Vale, la Jana estava quejant. Si li talles el back, Carles... No. Que s'està congelant, tio. O sigui, aquí estan perdent molts minions. Molts, La técnica de opresión. En el próximo capítulo lo voy a explicar. Lo voy a explicar, Lo voy. Això, Campro. La vi, acaba de treure el teu ping. No jodes. Tan ràpid. Aquest res m'està fotent.
No, el que s'està fotent la Vayne, tio. Quants minions porta? 16. Joder, tants em porta, tio. I tants. 16 per 2? Ironia, tio. Ironia. 32, tio. I 32 més 14? El meu farm. El far de real. La veïna Ara sí, aquí hauríem de fer push, Què li passa amb la veïna aquesta, tio, que no està tocant els minions? No, és que mira com ho tenim, tio. O sigui, l'he pogut putejar aquí a tope i és el que he fet, tio. Frigan. Falten deixontis, No té flash, Doncs vinc. Si no penso, no recordo malament. Lol, per què no l'has farmejat aquell? Anant ben... Benvingut, tio. No... Entres? Entro per darrere. Miss. Oh, com té flash, no? No! Com té flash, tio, sí. Com que... Em vols anar, bro? Sí. Vaig... Ahí va. Tenia el CD la puta... I no és mort, tio, 60 de vida. On és? Uah. Estava en Oriana. Està mis. Miss Vayne. Què vol dir, que s'estan fent el drac? No. No, ara ja no. Així. Vinga, bot, Anant. Vi. És nivell 5, és nivell 5. No tinc Ui. ulti, no... És nivell 5, seguim... Res, fora. És nivell 5, tio, no té ulti, jo sí. Ui, Però no. queda't a línia i puja a nivell 7. L'Ari és... L'Oriana és... Faig countergang, No Té que sé. tirar un quart, No veiem el de top, potser tira tot. Ja. Jo no tinc. Mira, TP. Sí, però ja no puc. Surt, Vela, surt. No fotis. Hòstia, perdona, Tito. estic arribant. No he pogut tirar la Q, tio. Barratge, fill de puta. Baixa l'Oriana, no hi és l'Oriana. Mira-la. Molt bona, Marc. Bona, Marc. Això també, els dos. Oh, no he tingut ni... No he tingut Ei, assist, que no he haig d'anar a tingut res. comprar. Hi ha el seu ret, per cert. I Ergo també el seu blue. He gastat el flash perquè no m'ho estic contra la paret. Campru, si vols anar a fer el seu blue, jo crec que te'l pots fer. Bueno. Però vaig fer tot. Aquest overextend que ha fet amb Maokai, tio. Sí, abans també m'ha divisat tota torre a marxar de 60 de Mira, vida. si arribo a viure mig segon més, tiro una pompa, els pillo tots dos. Una pompa, tio, en plan ahí que sudaca. Una pompita, güey. Aqua Les Prison. pompes de Kevin. Això ho deia la Colibritani, tio. Del Kevin. Està sonant molt gall, les com... Ja ho veig, m'ho he quedat altre bé. Falta Oriana. Vale, va. Li està donant el seu blue, Maritza? el seu blue. Vine. No. Bé, però no tinc ulti, Falta en Maokai, Hauríem de fer Drake, que jo tinc TP i ell no. M'agrada jugar-hi, tio, perquè, no sé... No sé, m'agrada matar gent. No sé, tinc sueños magníficos. M'ha de tirar un... Vale, Tenen, vull dir Tocar que una habilitat i que totes les altres habilitats toquin. tenen guard aquí. al minut 15 surt el blue enemic, Cada 5 minuts no surt, sí. Que l'Ani no és pas fàcil, de jugar, cabron. Ah, ja ho sé jo més o menys quan surt el seu... No, el no. seu... No hi ha pas... Ah, sí. Però si toques amb una habilitat, totes les altres toquen, tio. A vegades és molt fàcil, perquè si... Mira, m'estàs veient? Sí, però ràpid, No, em fa. No, bé, si jo estic amb una paret i tiro l'altar, el tio es posa a venir cap a mi i rodeja la paret i no el toca cap a Vinga bot, Carles? Vinga bot. No sé si tenen guard, Aquí sí. Aquí sí, da igual. Oriana incòmit. Tant és. Està aquí. Podem fer push mid, push bot i dragon? No, Cuidado, o sigui, jo ara mateix puc tornar a congelar la línia, tio, i és que això és una pesadilla per la vaina, El Drake, tio. Doncs no hi ha gang No puc enlloc. afluixejar, no puc afluixejar quan n'hi ha dos aquí top. Sí, hem de fer drac ja, tio. Ja. Bueno, encara que ens el Com fem... es fedrà que em Ves Oriana, Sí, ens el fem. Està aquí, Això ho has de dir abans, Campro, abans d'entrar has de dir tu.
Drac. S'han estat 5 minuts aquí seguint-me. Pues vinga, va. Bueno, ja, però jo estava fent abans. Jo no sé el que ha passat. Ahà. Pues han anat a la torre i No estan fotis. baixant. No, pira. Estic mort, eh? Pira. Tinc TP, vamos. Puja un town. No tinc bastant. Fora. Estàs mort. No te preocupis, ara, que té l'última activada. Me'l faig? No. Bueno, hem fet tirat tot a mi, hem tio. fet dragon, Gana. hem fet dragon també. Ah, hem fet? Bueno. Sí, tio. Era molt risky, però l'hem fet. No hi soc, Roger? Era de suport. Deuen a matar-la, Has pogut matar l'Oriana perquè la vaina Sí, està a la merda. sí que l'he matat. Si no, no. Sí, Així que però l'he matat. perquè la vaina està a la merda, que si no, no. La mi m'ho ha tirat... M'han rebentat a mi, tio. No. Sé que les plàgimes S'han s'han escapat deixat aquí. Que he tirat jo a l'ulti, s'han escapat dos normals un toque, tio. Sí, No, la els he vi. anat a matar jo, No havia passat, tio. Si hagués passat això, hauria estat super world. La vi, s'han anat a 1 de vida. Ha de sortir el blue. Pi. Pots venir? Estan fent el ret, diria. Después de unas palabras desde nuestra plataforma de Ah, ja ho guardo aquí. Ajudeu, que no el facin. Ha estat mort, Campro. Un. Molt bona. Morto. No fotis. Morto. Marc. Marc. I'm blind as fuck. Baixa Maokai, pireu d'aquí. Si podeu, pireu. No. Com és que està en ratxa aquesta pava, tio? Si és malíssima. És que no... Anem a mid. Sí, t'estava sentint però no sabia on d'ahir. Anem meu. Fora. Sí que no aguanto una merda, tio. Ho podem dir ja o no? Sí, si vens tu, sí. Tanquéssim el tu primer. Ara se'n va. Ara, torre. Torre. És que, tio... No entreu, tio. Campro, tio, t'ho hem dit que no entressis. Aquí, te lo paso. És que, tio... Merda, Sergi! No, fallo meu. Normal, tio. Joder, No tenia mana, Carles. no l'ha tocat No, aquest tant. espera, tio, gilipollas. Vaig a protejar bot lane i ja està. Dona-hi no pink. Com que ha baixat... En tinc un altre. Ha baixat molt fort. Sí. No, ha baixat molt fort, no s'han dut 2 kills aquí baix i anava 3-0. Ai, 3 No, i 3-0 són la foc, cabron. Per això, però... Ah, Anava molt fort, tio, ha estat free Ha vingut fire. a baix, ha fet una kill i me l'he carregat jo. qui pot ajudar a fer-lo? Jo. Com ho faig? Va, Joder. Que merda, no el toca, tio. És que la vi neteja molt ràpid els bufos, tio. Tipo, no dic per què, que m'he quedat sense mana, els queda tot. Tia puta, tia. Estic venint, Monteu. Ojo, bueno. Anem, Puta madre, vas a matar al suport. Anem, Chaval. Ping. Ah, No, Lol. mid Has objectiu, vist, no, què ha sisplau. passat? Ha estat genial, tio. Pots ho controleu contra la vaina ara, que suposo que sí, no? Diria que no. Vinga, bot, doncs. té res. Tirem mid. Vermell, sí. Ja va, Té vermell, amb aquesta li fem dive, Te'n dive, tio, toma pel cul.
Mira, va, li entro, Carles? Va, ja. Clar, però t'és font. T'ho estan baixant tot, Hi ha Maokai per aquí, Pues God Wars venint. Metal. Massa Oriana, també. Flash. Lluitem. Te doy velocidad de ataque, Tito. No me jodas, míralo. Bona. Arribes. Cabrón, Els venga, blanquitos, ponle si la cojones. pilles? Hòstia. Bona. Boníssima, vale. Són nostres. I l'he matat jo! I aquest també! Tira el torre. I surt He estat l'Ignet per la vi I no sé com collons l'he matat jo a la via. Vaig a dalt. perquè he vist que la vi s'anava cap aquí i era I va, Carles, vols anar-hi tu dalt o no, ara que farem? I tu vés a fer Drake. I la torre també per mi. La pompita set. Buah. Sí. Aneu a la fina, tio. Drake 20 segons, Drake. Aneu rushejant cap allà. Som els putos minions, cabron. Alla, tu. Lamento. Hòstia, fan. A top quan fan. I el fill de puta se'ls endú tot. Fem el Drake, a més a més. Ojo del rei. Algú pot passar per aquí? Jo l'he gastat aquí, que tenia no. Jo tinc verd. Fora, Fora, no ho veig. Papu. Fora. Noriana està morta, Ja està morta. L'he quedat tot. Ràpid. No el fem amb Maokai. No, fora, són 4. Són 5. Són 5, vale, són Sí, 5. però ara s'ho fan. No tinc guard, Baixant. Vale. No puc fer res aquí. Pots fer escapar, Roger. Sí. M'ha fotut un flash allò, Carles, no he pogut fer res. No. Bueno, Pots fer tenim Sultana, time de drago. Anem tancant. Bueno. Ha fet super fals, ja no Mira, sé. Titos, venga. Va, tots, Tito, tots. Hòstia, he fallat una que no havia de fallar. Tens-lo de la mano. No fotis. Fa onejar la vaina, tio. Joder, que estic fallant tant, tio. Maokai no te'l feu? Mira com es connecta, va. No fotis. No, és que... Sí. I em pilla. Hola, que bona, tio, que bé ho ha fet. Quina ràbia em fot això, tio, la filla de puta. Ja, és que just m'ha quedat l'estun que podia saltar i... Estava la polla, que estirava. O sigui, ha estat molt fals perquè m'han tirat aquí a tirar l'ulti i el tornat amb la Xana no m'havia tocat. Perquè m'han esquivat. Ha estat un cúmul d'errors bastant èpic, això, No sé, tio, però el tornat amb la Xana no m'havia tocat. M'ha xocat i és el que m'ha fotut, tio. Jo t'he intentat venir a curar, però era tard. Ja, no era com a tirar cura, que és el que m'ha deixat viure una estona més. Pilem mit o què? Sí. Hauríem. Sí, no. No Vaig fèiem, segur, ara no no sé. fareu la boig. La vaina està fent el ret. L'abismo... No, No puc aquesta torre, tio. Neteja, arriba no, que neteja. Hòstia puta, tio. Roger? Què fas tu, prendat? What the fuck. Molt bona, Tito. Jo volia fer vermell i kill i no ha pogut ser, tio. No se puede tener todo, tío. Vale, Maokai aquí bot. Treu mit, entreu. Sí, tenim mit. Estic venint. Entro per darrere. I tu. Torre. Jo faig rush per darrere. Mític. I mira, i 90 graus, mira. Dos down. Fem el baron? Matem aquest lloc. I'm tank, estic tancant. Hòstia, podem andar a saber també gent. No! Dios santo! Va, tot l'any que fem nosaltres. No fotis! No, si és que m'ha tret 1.300 la torre, tio. Ara, El matam d'estun, que toma pel cul. Hi ha el blau, el vols? m'acabo de marcar uns 4 towns, xaval. Pui, jo t'aplaudeixo. No sé.
Bueno, llàstima de la meva mort quasi totalment innecessària, tota l'altra... Sí, puta perquè- mare, tio. És que has quedat una illa endavant, tio. De tot l'any quan ja hem fotut en Nuagai, tot A l'Araki l'ha matat l'explosió de l'última. L'explosió de l'UT, sí. No, home, no sé, burro, m'he matat jo el mateix que el gilipolles, tio, m'ha tret 1.300 de torre, tio. 1.000 puto... El puto 300. Ara l'he vist tirar endavant. Ah, cara de cap, puta, Que bona, tio. Mira com fica guard, Fica guard I aquí. aquí. No he vist el meu ping. De què n'hi ha passat? Ha passat per què? Just un segon. Sí, bueno, Tiren, potser ja passa. tiren... a baix. Pues pujo. Tira baix. Tu TP o què? No, No, mid. Aquí n'hi ha una. Podríem Rush Nasser, Hi havia algú aquí, pot ser? Sí. Matem Sana, Rush Nasser, Vaya, Nasser, Va, Nasser. Nasser. Tens, eh? Tinc ulti. El seu desnetell, tio, anem a fer Nasser. Pel Tito. O aquí, inclús. Vinga, va. Marc, si neteges el ping potser millor. Va, anem. Va, Nasser. No tinc mana, Tinc DP jo, Jo tinc DP. Epa. Ja la vi bot, és free, tio. Jo solo la mataré, per inútil. Em mata, no puc tanquejar-la. Mata, ja tenc que jugar, no? Inclús puc empezar un rato, si no falta. Tenc que jo ja està. I ara ve aquesta pava i li cardem kill. La pompa... Tinc ulti, No tens que sortir. Tinc ulti, la pillo, Home, ja que ho he llançat tot, matem-la, no? Jo la mato jo. De puta. No sé, tio, has fallat tantes coses que dic, l'hauré de matar jo. I en Campro muere, tio. Campro, tío, que paquete, por Dios. A la mierda Nasser. S'ha tirat Heal i tot, la filla de puta, tio. Bueno, doncs ara no té real, tio, és un Word, no dones hora. Perquè ets una putera, ja, tio. Si he vist No, l'equip no. flipat. Amb l'equip, tio. Tot l'equip. He tirat per aquí, Sí. i salto aquí, i ja hi havia la vaina i una altra. Que no pinguegis, no siguis badosa. Hem passat per aquí, després hem vingut aquí i hem fet això i això i això. Sí, anda que no t'ajuden els meus supers gràfics. Home. Sí. És una puta diapositiva en PowerPoint, en badosa. El de poli... I tu entres, este tio, cabrona. Ara. No té cosa que t'inútil, saps? Què era, la veritat? Platinador? No, era oro. Ojo. El mateu, està mort. Ojo que està molt mal col·locats aquí, No, ja. Estic venint. Cuidado. Em vull tinc ulti, no he tant. Entreu, tiro aquí el TP. Sí. Sí. És GG. Estan tots morts, Vaina. Que anava, preocupis. Vaig a pot. Top. I ni una Passeu d'ella, kill, passeu tio. d'ella. Què va, tio? Va, vinga, va. Me'l quedo jo. No, ja vinc, badosa. No, el super contra el super. Sí, vinga, va. No el pillo ni de conya, Sí, bueno, on se n'ha La anat? Jana, tio, és més guarra de pillar, tio. Vale, David. Encara, Entenc que és la teva posició. No te pases una sobre, tio. Mira, Ara que s'entra fem una cara frega. Està trolejant, tio. Vaig a matar-la. Per l'amor de Déu, tio. No muere, tio, no muere. Igualment diria que ha de fallar, Que Santos i no maten. Vinga, fot un change a la puta. Kelly Ward. Anem a fer Drake. Com s'ha liat, ha començat aquí, liat tot. Kelly Ward. No, m'ha tirat exhaust, per cert. No es fa així, Drake. Ara, això t'anava a dir. For sure. Ara, això t'anava a dir, si no... Rush. Rushworth. Ya la vi al red. Acabo de dar una explosión. No tinc les mites, 6 segons. Sobretot de jo, el moviment aquest tan guapo que fas amb el colita que vas fent. Quin aquest? Quasi. Va, anem a guanyar. Tenim Vaig a Nasser. Poli.
Anem a Que no hi fer... havia... Ja el ret, També Carles? endú. Suposo que hi jo vas. crec que podem anar a top, Espera, espera, que necessito passar per base, jo. Bueno, però ràpid. Clar que sí, Rush base, tio. No, ara en sèrio, anem a top. Tenim inhibidors i Acaba de fotem sortir el blue, Marc. T'ha brutat este TP? El seu surt en No. un minut, A mi m'agradaria tenir-lo. El seu blue? Sí. Ara començo a venir jo ja. A rushar, entonces. A rushar su blue, tio. A rusharlo todo, todito. I el seu ret també hi és, diria, En No, el teoria... Sorret se l'acaba de Hòstia, fer la vi. sí. Hi havia algú aquí. La vein. La puta mare que m'ha parit. Venen per mi a tope, tio. Aquest tira l'ulti. I vaya cul i acabo de carregar, filla de puta, tio. Va, Només tenen kills als carrers, fills de puta de merda. i qui són els que van carrito? I mal escrit, tio. Dios santo, esteu veient les cus, tio? Faltat ho he vist. Mata aquesta Oriana, tio, aquest. Camino equivocado. Com corro riu abans. Ui, aquest cavall. Salta, Carles? Estan morts, tio. Hola. Està sexy. GG. Que intentes fugir. Ala, Que intentes fugir. win. Que intentes fugir. Que vinguin a tenir inhibidor aquí. Ara, a la pròxima és quan ja estava contra més coses. Dale, que és, tio, si no. Sí, ara en sèrio. No, no, a nivell, tio. Aquests són... No hauríeu d'haver dit GG, encara no ho és, No fa sí. Sí, però ja Ah, ho la he dit. torre aquesta. Molts dels inhibidors, sí. No, però si els ho han Oye, dit, Maokai també. inhibidor. Surten tots i estem molt baixa vida, Fora ja, els que no siguin melés, els que siguin melés fora. Els que no tinguin nous que marxin primer. Ara, aquí, algú. Puc Ja. no t'enterazes, però puc rebentar algú. Jo també No, puc no, rebentar. esta. Fora, fora, No, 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 no. Té una kill, tio. Ja m'ha robat aquella, tio. I que mola, que bona aquella, tio. Lo play a la vaina, ve ell tira una Q i el maten per tot. Sabeu que són els 5, no? Però no que tinc flash. Vinga, va, hi ha nous. Hi ha nous, A nous Tito? o ous? Hi ha cus o no hi ha cus? A merda, fill de puta. Hòstia, ha fet un 90 graus, tio. Ara que s'escapa no m'escapa, xaval. Ara que cabron, tio. Que calla. Ha tirat flash, no? Hòstia puta, tio, ya por el honor, tío. Ara sí que se escapa. Quan corre? Tu quan corres? Dóna'm una mica, corro més. Qui s'està escapant? La Jana. Està a base. Hòstia puta, la penso. Maokai? 460 corre Ja més. vius, fill. Marc. No puc acabar. No fotis. No m'ho puc creure, tio. No pot ser, tio. Està tan fàcil. No pot ser, tio. L'ha trolejat, en sèrio? En sèrio això s'ha anat? Sí, m'he cardat l'ulti. Em va cardat l'ulti i m'he cardat l'ulti i se m'ha anat. I'm Jarvan, I'm helping. I a mi la vaina se n'ha anat de vida. Ja ha tingut una sort que m'ha sonejat contra això. Arribes al mapa nou i no m'estoneja, tio, que em fastes. Què dius, tu? Apa, no, és per... Home encegadora. Home encegadora. No, per què no? A veure, explica't. Un ítem que em dona, és l'ítem que dona més dany al joc, Ah, sí? amb 3 més, i em dona cooldown, tio. Quin problema hi veus tu amb l'Real amb això? Saps que ara si no... Quin no ítem, tens Carles? Smite, no podràs comprar-te... Sí. Saps? Prema la willa que li ha tentat, Ai, d'en BB ja no la pots fer. Que ve real amb Lagarto. Saps si no tens l'Smite no et pots comprar. Carles, saps quin és el problema d'aquest ítem, del segador? Que en, Una el seu, puta que en el seu lloc, que ocupa el lloc de Vara de las Edades, tío. ¿Vara de las Edades? Todo Vara de las Edades. Edades. Perdiendo, Vara de las Edades. Vara de las Ganando, Edades. Vara de las Edades. ¿Tú no vas a ver en Sipac D, tío, en la LeBlanc? En caso de que todo funcione, de que todo lo demás no funcione, Vara de las Edades. Hi ha un guard aquí. Hauríem de fer Nashor o què? Entro? Ja faig vermell. No, hauríem de fer vot.
Ràpid, tots feu una Jo shot. faig rush. Jo faig rush mid. Fem rush baron. No, Ja, bot. bot podem anar. Fem rush bot, doncs. Fem rush hòsties fines. Així m'agrada, Badosa, ficant... És que si no, no hi ha emoció, tio. Tira ulti, Badosa! Fem rush botifarres seques o què? Maokai aquí. M'he quedat vengut. Vaya fins. Sí, tio. Aquesta Ui, la vaina és què? La important, pegues o què? això, Però... Ara que m'has vengut una mica com... No, Carles, mal, tio. No, por orgullo. Nadie nos quita el sueño de jugar a este juego. La humildad, el diamante, Un pollo, tío, un pollo. Ui, pues guanya, va. el diamante, le chupa el lo. Ja la veig Ara, gana, ara que s'ha passat per la pedra, el diamante, na. Però que tiren això. No, Però vas perquè per què, s'ha tio? generat l'inhibidor. Perquè no has anat a tirar inhibidor, tio. Sí, clar. Ara. Contra dos, ara hi vaig, com diu, un és de vi, tio. Va, Naso. M'ha rebentat la vaina, Merdós. Sí, la vaina ha fet fi danyats, tio, o sigui, jo m'he quedat sota torre, mentre vosaltres anàveu granant l'imbècil per allà, tio. Jo he matat d'un combo a la Oriana, tio. Perquè l'he rebentat jo. Sí, i tenies l'ulti. Va sortir el seu blue. I estic granat a l'ulti, jo, A l'Oriana l'he pillat en el down i lo té Nathan. Tu. Ja té el flash i després quan es va seguir. Que tu ets llegadora. Tens Tu el ets guard. llegadora. Que necessito or, tio. Ens el fem nosaltres, tio. Que no. Joder. Ui, aquesta Necessito Oriana, or, nena. tio. Aquesta Oriana com es quedi. No mates els minions d'una por, jo. Inútil. Els melers no, els ranked sí. El ranked sí. Sí, les ranked sí, tio. A les normals no. Arrenques les parts totes. Els normals també. Va, Baron. Sí. Però jo... Vaig per aquí i ja podem fer... Ruixar. Però tu també, no? Per això les guanyes totes. El pavo, tío. Se compra ahí un ítem de golpe. Botella negra, bé. Ja has tornat a pujar, Sí, puja és o que què? fill de puta que moca i costa molt matar-lo. Després del Demote has tornat a pujar, puja o què? Baron. Va, ja... Tu tens TP, Campro. Sí. Doncs Ja continua. acabes de gastar l'ulti per farmejar. Puta. Però vaig fer de mote de platina. No, continua, Pulli. Que ja la vaini. Ah, vale. Doncs vinga, va. M'assentaré bé la cadira. Ara bé, què em fa? Fica suc de cul. Una mica aquí a la nasa del cul. Puta. Ja n'hem fet prou, que ens tardi. Uf, hi ha Mokai també, Ah, pues... Top, podem mirar l'Oriana? Sí, top. No, mid. No, Mira, hauríem d'Eurimit, ja està. Però obrim el cul de mi, tia. Jo crec que és més útil tirar top, Tiro. perquè així el bot quedarà exposat. I és l'únic que fa. Ja la ve aquí. Que jo vull més país, tio. La merda, tio. Quina bona ulti. Va, Tito... D'esquena molt grossa. Sí. Ai, aquí hi ha un bic. Fuck. Un pinti. Jo ho acabo de petar. Bé. Em porta tot això, t'ho juro. Com a Un normal. que sembla tu. Hi ha més kills aquí, puta. Oh, Puta merda. Però anem a matar la Jana, aquí. cau, fills de puta! Que vaig llevat. Mira quan he tirat la Q, tio, per si havia de fugir corrent. Ai, la... Per si Ja. havia de fugir corrent, tio. Per si no l'acabàvem just.